Sorteado és el principi. Me'n recordo d'allò d'anunciar aquí. No,
moments no són difícils de passar. Sap greu. Ell va ser el culpable una mica que hagi passat tot això, que estiguem aquí avui, i bé, doncs gràcies a aquella necessitat que va tenir de donar un tomb a l'ensenyament musical, gràcies a l'Onofre, que de seguida va creure en que això havia de ser una realitat i li va donar facilitats per empènyer aquesta aventura endavant, i aquell primer equip, la Pilar Martos, la Imma Pla i la Dolors Casas, que de seguida s'hi van engrescar i incondicionalment van engegar el projecte. Després, evidentment, tot un seguit de desenes i desenes de professors, fantàstics professionals que han passat per l'escola i que tothom hi ha deixat el seu granet de sorra, o gran granet. Tothom aquests dies em comentava això, una mica se sentien que el Pep o el primer equip havia delegat molt i havia deixat que tothom realment experimentés, aportés coses, innovacions, tot el que creia que es podia anar canviant una mica l'ensenyament musical, i que per això l'escola suposo que va anar creixent. I també després en Manel Camp va fer un gran pas, va ser molt pioner en obrint l'àrea de jazz i música moderna. Això per l'escola va ser importantíssim, i per la ciutat de Manresa i per Catalunya en general, perquè en aquell moment no hi havia oportunitat de poder formar-se en aquest camp. Evidentment, perquè una escola vagi endavant no cal tenir un professorat excel·lent només, sinó que hi ha d'haver tota una gent al darrere que faci que l'escola funcioni, que porti els horaris, faci els números i posi il·lusió i pengi les cortines. I aquestes persones també s'han estimat moltíssim l'escola i han fet una feinada immensa. No començo a dir noms perquè me'n deixaria molts, però ja ho saben les persones aquestes de qui parlo. Evidentment, avui us tenim aquí a l'Ajuntament perquè sempre heu comptat amb nosaltres. Nosaltres, a l'Esclat, també hem intentat participar en totes les activitats de la ciutat, que sempre ens ha estat possible, i seguirem fent-ho. Només avui, aprofitant que us tenim aquí, dir-vos que tirar una escola de música endavant és molt difícil i que realment la necessitem, aquesta ajuda, perquè creiem que Manresa es mereix seguir tenint un centre com aquest. Aquesta exposició que veieu avui aquí hem tingut moltes ganes de fer-la per fer una ullada al passat, per evidentment fer un reconeixement a tota aquesta feinada i a totes les persones que han passat per la casa, i això ens dona força per seguir mirant el futur amb molta il·lusió, amb més il·lusió que mai, i esperem celebrar-ne molts més. Gràcies. I que la gent que la fem estem una mica bojos i està bé que estigui així i que continuï sent així, i un homenatge a això, a totes les escoles, a tots els professors i tothom que hi dedica una mica d'il·lusió. I si heu vist això com un espai així, doncs una mica és la imatge que tenim de la nostra escola. I res, esperem que continuï sent així.
Me'n recordo d'allò d'anunciar-lo. Aquí tocava una manera.
Sortireu des del principi.